Bé, molt ràpidament iniciem la segona conferència. Soldats, llibres i lectura durant la Primera Guerra Mundial. Un especialista, l'Alfonso, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Val a dir, no sé si ho he dit aquest matí, però ho repeteixo, l'àrea d'Història del Dret a la qual jo pertanyo treballa molt una línia, diguéssim, argumental acadèmica que seria la literatura i el dret. Per això ens ha semblat important portar a l'Alfonso i que ens expliqui una mica què llegia o què llegia i què s'escrivia al front. Quan hi vaig tancar la programació ja ho teníem tot ja peu a coll, parlant amb la Maribel va fer la reflexió i és veritat que hagués sigut molt interessant també parlar de l'altre costat, de les dones, les receptores de cartes i enviament de cartes, és a dir, haver vist què passava en el món de la dona que tenia el marit al front o el germà, el pare, etc. Això m'apunto per un altre any mirar de fer aquest contrast, perquè sempre acabem parlant d'històries molt masculines, que cada any ha passat el mateix, s'ha de trencar això. Alfonso, muchas gracias por venir, te dejo el micrófono. Molt bé, bona tarda. Em sentiu bé? Sí? Bé, vull agrair a la Universitat de Girona que m'hagi convidat en aquest curs, en aquestes conferències. Jo crec que és exagerat la presentació com a expert. Jo soc més que res curiós, no soc historiador, soc professor de l'àrea de documentació de la Facultat de Comunicació de l'Autònoma. La meva docència toca molt indirectament l'àmbit amb el qual jo ara estic investigant, tot i que és un tema que m'interessa molt. I en tot cas m'agradaria dir-vos que la curiositat que va donar inici a aquest tema sobre el qual porto investigant, és una paraula potser amb majúscules, sinó sobre un tema sobre el qual estic molt interessat, és la gràfica moral. El cartell polític durant la Primera Guerra Mundial em sorprèn perquè hi ha un nombre molt significatiu de cartells, com després veureu, que estan cridant a la població perquè aquesta es mobilitzi per tal d'enviar lectura als combatents. I a partir d'aquests cartells, que després us ensenyaré alguns, perquè la cosa sigui una miqueta més amena, em començo a preguntar què és el que hi havia realment darrere d'aquests cartells. Hi havia realment una mobilització social? Bé, és el que intentaré explicar-vos amb aquesta conferència que intento que sigui poc feixuga i el més entenedora possible. Començo, en tot cas, amb 4 imatges que vull que si pot ser, us cridin l'atenció. Això és la Biblioteca Pública de Nova York. No sé si algú de vosaltres ha tingut la sort de viatjar a Nova York, no perquè sigui una gran ciutat, sinó perquè la biblioteca ja s'ho val, només per la Biblioteca Pública de Nova York, que ha sortit en alguna pel·lícula d'aquestes de Hollywood. En aquesta façana de la Biblioteca Pública de Nova York veieu que hi ha un cartell molt gran, m'hauré de posar les ulleres perquè no veig gaire bé, veieu aquí que diu Books Wanted, ho veieu? I aquí hi ha una piràmide que s'està construint a base de llibres que els ciutadans de Nova York estan recollint durant una setmana. Estem en el mes de març del 1918. Aquí són els ciutadans que estan portant llibres a les escalinates de la Biblioteca Pública de Nova York. Veieu que hi ha un senyor amb un altaveu que està cridant als ciutadans que participin en aquesta book drive, en aquesta recollida de llibres. Veieu aquí el cartell, d'acord? Veiem aquí aquesta altra dona que està al peu d'aquesta piràmide que s'està construint amb milers de llibres i aquí tenim la piràmide construïda al final d'aquesta setmana. Només a Nova York es van recollir, em sembla que, no sé si es veu aquí, però es van recollir centenars de milers de llibres i en tots els Estats Units es van recollir, després de fer el recompte final, durant una setmana en tots els Estats Units es van recollir només 1 milió de llibres. Només 1 milió de llibres en una setmana en tots els Estats Units. Això és Estats Units 1918, mes de març. Volia simbolitzar amb aquestes imatges la mobilització general que es produeix durant la guerra perquè la gent col·labori en l'enviament de lectura pels seus soldats. També volia que amb aquesta idea es representés el vincle estretíssim que hi ha durant la guerra entre el front real, el front de batalla, les trinxeres, per dir-ho d'alguna manera, i el front domèstic, la rereguarda, el vincle constant que es produeix no únicament amb l'enviament de llibres, sinó amb l'enviament d'altres eines o d'altres estris o d'altres productes que el soldat voldrà tenir a prop. Per exemple, menjar, per exemple, roba. D'acord? Amb la qual cosa voldria també que entenguéssim, abans que comenci el rotllo més dur, més dens,
que la guerra la fan els combatents que estan lluitant, però també l'està fent d'alguna manera directa, indirectament, l'està fent la societat civil. Feta aquesta presentació, també voldria assenyalar-vos que estem en un context en el qual la guerra és la guerra de ciutadans que no són professionals de la milícia, sinó que són gent mobilitzada de forma voluntària, en alguns casos, i d'altra obligada, però que abans d'aquesta Primera Guerra Mundial ja hi ha hagut l'experiència de la lectura en files, és a dir, de soldats que són lectors. I jo ara vull fer una petita incursió en els precedents del que us explicaré a continuació quan parlem de la Primera Guerra Mundial. I ho separo en dos nivells, les biblioteques militars i els serveis de lectura que hi ha per combatents en conflictes que són anteriors a la Primera Guerra Mundial. Començo pel primer punt. Biblioteques militars. Situem-nos una miqueta. Casernes militars, regiments, unitats militars del segle XIX. Del segle XIX. Qui llegeix en el segle XIX vinculat a la família militar, per dir-ho d'alguna forma? Llegeix fonamentalment, primer, la gent que sap llegir i segon, els professionals de la milícia, els oficials. Des de quan es llegeix? Home, es llegeix des de sempre. Les persones que saben llegir llegeixen des de sempre, però a nosaltres ens interessa el soldat ras, la tropa. I aquí tenim una mena de síntesi cronològica de quan s'incorpora la lectura entre els que seran els soldats de la classe més baixa, la tropa, els combatents de peu. I fixeu-vos l'evolució històrica. Els primers als Estats Units, els espanyols els últims, i pel mig tenim els anglesos, 1838, 1867 els russos, 1874. Estic parlant de textos legals, escolteu-me bé, textos legals que estableixen la presència del llibre en les casernes militars. Significatiu, l'evolució significativa. Ja explicarem per què. Quina és l'actitud de les autoritats militars, sobretot a la introducció de la lectura a les casernes abans de la Primera Guerra Mundial? Prevenció. Llegir i soldat és una antinòmia, perquè llegir vol dir tenir la possibilitat de fer una lectura crítica sobre molts conceptes o adquirir informacions que posin en dubte l'autoritat de l'oficial, amb la qual cosa haurem de controlar molt què és el que es llegirà. Entenem? Molt s'haurà de controlar. I què és el que es llegeix? Es llegeix una lectura molt controladeta. Una lectura que poden ser llibres patriòtics, com els russos, o poden ser diaris pels soldats italians, estic parlant de finals del XIX, principis del XX. Es creen institucions, com per exemple la que tenim aquí, l'Istituto Nazionale per la Biblioteca dei Soldati, de finals, principis del segle XX, que s'encarreguen d'editar ex professo llibres per la tropa. Estic fent una síntesi, estic escurçant molts anys del segle XIX per marcar-vos la síntesi de cap a on va aquesta lectura dins de les casernes. És una lectura molt controlada, una lectura molt controlada. No entra pràcticament lectura política. Amb quin objectiu? L'objectiu és, d'una banda, millorar les condicions de vida dels soldats. M'agradaria que ho poguéssiu imaginar quines són les condicions de vida dels soldats anglesos, que són els grans garants de l'imperi. Són condicions de vida brutal, inhumanes. I un dels elements que se'ls incorpora perquè visquin d'una manera més digna són biblioteques perquè puguin llegir, perquè puguin tenir lleure. També un dels objectius de la lectura entre els soldats és el fet d'estendre un seguit de valors per educar en valors nacionals, sobretot els francesos, per exemple. Creen biblioteques perquè la societat, que passa obligatòriament per l'exèrcit, adquireixi valors i s'eduqui en aquesta civilitat i en aquests valors nacionals. Entro en el segon nivell, és a dir, ja tenim una trajectòria de biblioteques per soldats, en el que serien les unitats, els regiments, les divisions, les casernes, i ara m'interessa marcar-vos algunes pautes de com és i quines coses es posen en marxa amb els serveis de lectura que hi ha en conflictes anteriors a la Primera Guerra Mundial, perquè hi ha guerres molt importants abans de la Primera Guerra Mundial, com jo destacaré dues fonamentalment, que és la Guerra de Crimea, 1853-56, una guerra que se situa a la península de Crimea, a l'actual Rússia, i en la qual intervenen francesos, russos, anglesos i també els turcs. I després una altra guerra molt important, que és la Guerra Civil Americana, 1861-65, que és una guerra civil
moguda per un problema, que és el problema de l'esclavisme, entre d'altres. Bé, primera qüestió, lectura en hospitals. Una cosa que seria completament inaudita, apareix durant la guerra de Crimea. I aquesta dona, la senyora Florence Nightingale, pensa, guerra de Crimea, mitjans del segle XIX, pensa que una manera d'ajudar a la recuperació física, emocional, del trauma que representa les ferides de guerra i de la distracció per un soldat que viu en una penúria absoluta és dignificar la seva vida a través d'oferir-li lectura profitosa. Un altre element importantíssim que es deriva d'aquest, anem no únicament a tenir lectura en els hospitals, sinó anem a crear llars pels soldats a prop del lloc on estiguin combatent o a prop d'on tinguin una caserna perquè puguin tenir espais de distracció i de dignificació del seu dia a dia. Aquí tenim una llar per soldats de principis del segle XX, però ja neixen molt abans. Biblioteques portàtils. Què és això d'una biblioteca portàtil? Una biblioteca portàtil és una biblioteca circulant, una biblioteca itinerant, que va viatjant justament seguint l'estela dels combatents. I en la Guerra Civil Americana hi ha coses tan simples com aquesta, armaris que es pugen amb carros i que van seguint l'itinerari dels combatents, els regiments, i els van proporcionant lectura perquè es distreguin, perquè els soldats que aquí intervenen a la Guerra Civil Americana tenen un nivell d'alfabetització molt gran, molt superior als europeus de la seva època. Teixit institucional. Perdoneu-me si m'estic enrotllant i us esteu perdent. Lectura en hospitals, llars per soldats, biblioteques portàtils, tot això ha aparegut abans, però s'extendrà de forma massiva durant la Primera Guerra Mundial. Però no inventen res. Les potències que intervenen a la Primera Guerra Mundial no inventen pràcticament res. En tot cas, eixamplen, amplifiquen una realitat que ja estava apuntada en conflictes anteriors. La participació del teixit institucional. Hi ha moltíssimes institucions que ajuden a la distribució de lectura en aquests combatents de conflictes anteriors a la Primera Guerra Mundial. Aquí us estic posant a les dues primeres imatges que teniu aquí. Això és un segell dels llibres que depenien d'aquestes biblioteques de la Christian Commission, que van tenir un pes extraordinari de la Guerra Civil Americana, i aquí tenim una imatge d'aquesta Christian Commission on es distribuïa aquest material de lectura. Doncs són institucions de caràcter civil que estan ajudant a la distribució de material entre els combatents. I a França, la Societat Franklin és una societat filantròpica que s'encarrega d'enviar lots de llibres, de crear biblioteques per combatents, però a ultramar i també en les casernes franceses abans de la Primera Guerra Mundial. Estic acabant aquesta introducció. Comerç de material de lectura. Una cosa és que tu puguis crear una biblioteca, però una altra és que tu puguis proporcionar en el temps de lleure la possibilitat que un lector, un soldat lector, que és el que m'agradaria que poguéssiu entendre, estem parlant de soldats que són lectors, tinguin la possibilitat de, en el moment de lleure, comprar lectura molt a prop d'on estan combatent. I això, per exemple, que tenim una cosa rudimentària, tenim un senyor que està comercialitzant diaris a l'any 1861-65 a prop dels regiments que estan combatent en la Guerra de Successió. I per últim, la col·laboració de la premsa, imprescindible si volem mobilitzar la societat civil durant la segona meitat del segle XIX i durant la primera dècada del XX, és importantíssim la col·laboració de la premsa i aleshores és habitual que en la premsa de l'època surtin notícies que estiguin cridant a la població per tal o que donin diners o perquè facilitin lectura als combatents. I aquí tenim, primer retall, 1856, això és Guerra de Crimea, pel camp de Sebastopol. Aquí tenim 30.000 llibres que demana Miss Nightingale, us acabo de parlar de la Guerra de Crimea, les tropes angleses que estan al Sudan a finals del XIX i la literatura per les tropes durant la Guerra dels Bòers. És a dir, que és una constant, no és una cosa inaudita que els soldats que arriben a la Primera Guerra Mundial llegeixin, no, és una cosa que ja s'havia, instal·lat en la dinàmica dels conflictes anteriors. M'aturo un segon. M'esteu seguint? Sí? Fins jo sé, que no en sé gaire, fins jo sé, la historiografia de la Primera Guerra Mundial no ha treballat encara massa a fons la vida quotidiana del combatent i ha treballat molt poquet encara, menys encara, aquesta realitat de la vida quotidiana que és el seu lleure. I dins del lleure jo em fixo només en la lectura. Bé, hem vist el que hi havia abans de la Primera Guerra Mundial, ara entro en la Primera Guerra Mundial per... Miro el temps, per veure què
que és allò que qualitativament és diferent, perquè aquí us parlo d'aquesta mobilització que és distinta. És diferent per l'abast dels serveis, i ara ho anirem desgranant. És diferent pel nivell de l'implicació de la societat civil, que és descomunal, no és comparable. És una guerra sense precedents i el paper de la societat civil serà també diferent. És diferent perquè l'adaptació de la lectura es va ajustant al moment en què la guerra s'està produint i en el moment en què el combatent està patint la guerra. Són 4 anys de guerra i un combatent pot passar per moments completament diferents. Instrucció, combat, caure en un camp de presoners o ser desmobilitzat. Són 4 escenaris completament diferents que condicionen lectures completament distintes. I per últim, no hem donat xifres abans, tampoc no convé, però el volum del material mobilitzat, és a dir, el nombre de llibres que es mobilitzen durant la Primera Guerra Mundial, és molt difícil de quantificar, però només que pensem en el nombre de soldats que es mobilitzen durant la guerra i dividim per la meitat, és a dir, pensar que un llibre per cada 2 soldats, que seria un càlcul doncs, molt aproximat, tindríem potser una dada significativa. Penseu que van combatre 70 milions de combatents. 70 milions de combatents durant 4 anys. Si pensem que un llibre per cada 2 combatents, a partir de les dades que jo he anat obtenint, que després en donaré alguna, és parlar de 30-35 milions de llibres que es van mobilitzar. És una xifra molt significativa. Bé, estem davant d'una guerra total. Estem davant d'una guerra total, una guerra industrial, una guerra on es mobilitza tothom, on es mobilitza la societat civil en el seu conjunt, on intervenen tots els sectors industrials, on intervé la dona, on intervé d'una forma real la dona com a protagonista també de la producció. I on la dona intervé, sobretot, participant en aquest front domèstic al qual estava fent referència. Aquí tenim unes dones que estan preparant menjar, si no m'equivoco, per enviar als combatents. Lògicament, la dona i l'home també intervé en aquesta recollida de material. Aquí és un altre cop la imatge que us havia presentat abans, quan parlàvem de la recapta de llibres a Nova York l'any 1918. És a dir, és una guerra total que mobilitza també el llibre. El llibre és mobilitzat, a molts nivells. També és una guerra sense precedents si observem el perfil del combatent. Mai en cap altre conflicte hi havia hagut en el camp de batalla tants soldats, sí, però tants soldats que tenien la capacitat, la competència de saber llegir i de saber escriure. Estem davant d'un combatent singular. No és comparable ni a la guerra de Crimea, ni a la guerra franco-prusiana, ni a la guerra que tenen els espanyols amb els americans, per descomptat. És a dir, és un escenari diferent amb un lector, amb un soldat lector completament diferent. Com a exemple, us poso aquestes imatges que a mi sempre m'han cridat molt l'atenció. Això sabeu què són? Són exlibris. Bé, ja ho diu, Això són exlibris. Els exlibris són dibuixets que els mateixos soldats enganxaven als seus llibres per demostrar que eren seus o per personalitzar el llibre. Fixeu-vos, doncs, que estem davant de lectors que estimen el llibre. No tots, evidentment, ni tots eren lletraferits, ni eren superlectors, però estem davant d'un conflicte en el qual el lector acostuma a ser, en molts casos, un lector ja empadreït, un lector que estima la lectura i ho demostra utilitzant el temps de lleure per fer exlibris i enganxar-los en el seu llibret. Hi ha alguns amb una evocació del que seria el món militar, indubtablement. Fixeu, quedeu-vos amb aquesta última imatge que teniu aquí, del combatent francès que està amb una ametralladora i que estan sortint de l'ametralladora fulls, perquè després això quedarà reflectit en un cartell. No sé si és casual, ho veurem més endavant. Bé, us he parlat amb aquestes imatges d'un lector completament diferent, un perfil de lector diferent. Xifres colossals. He parlat d'uns 30-35 milions de llibres. Potser em quedo curt. Només alemanys i britànics mobilitzen 12 milions cadascú. Xifres aproximatives del que jo he anat recollint. Els americans, 6 milions. I els russos, durant l'època en què intervenen com a potència en el conflicte, és a dir, fins a la signatura del pacte de Brest-Litovsk, a principis del 17, mobilitzen 4 milions. No cuento lo que mueven cuando entran en el proceso revolucionario, que no està quantificat. És una cosa descomunal. Bé, entrem a un altre petit capítol. La mobilització de la societat civil cap a aquests combatents és una solidaritat sense fronteres,
perquè no és únicament la societat civil del país que està combatent que envia llibres als seus soldats, sinó que és una solidaritat que implica també altres potències que no intervenen. Per exemple, Espanya. Us poso simplement l'exemple d'Espanya. Aquí reconeixeu, suposo que Alfons XIII, i al seu costat un senyor que probablement no reconeixeu, que és Pere Coromines, que és un polític de l'època, vinculat molt al catalanisme republicà. Doncs aquests dos individus, per motius completament diferents, endeguen campanyes de solidaritat amb els combatents, presoners també, per tal d'enviar lectura als soldats. I Alfons XIII crea una oficina pro cautivos, en la qual el que pretenen és mantenir informades les famílies del destí dels presoners de guerra, i dins d'aquesta acció de solidaritat munten també una petita infraestructura per enviar llibres als camps de presoners francesos i alemanys, i mobilitzen una quantitat significativa, 40.000 llibres, de l'associació que se'n deia Associació de la Libreria Espanyola, que són les cambres de comerç del llibre. Estic parlant de llibres enviats a camps de presoners. I el senyor Pere Coromines, des d'un setmanari català que es deia El Poble Català, endega una campanya que es diu Pels ferits francesos, i obre, diguem que, una caixa de diners perquè la gent vagi comprant llibres o perquè donin diners perquè els catalans que estan a favor dels francesos en la lluita contra els alemanys puguin enviar-los llibres mentre estan en convalescència als hospitals. Fixeu-vos doncs que els límits d'aquesta solidaritat van més enllà dels combatents. I si poguéssim conèixer quina és aquesta solidaritat també a nivell domèstic, veuríem que molts dels llibres que s'estan enviant sabent que el llibre que una mare, una germana, una esposa envia al front és un llibre que no arribarà ni al seu marit, ni al seu germà, ni al seu fill, però malgrat això, molts dels combatents expliquen que en les pàgines dels llibres que els arriben a les mans troben dedicatòries d'aquesta societat civil esperant que el llibre sigui agradable, pensant que qui està llegint és el fill, és el germà o és el parent estimat que està combatent. Bé, la guerra comença al juliol-agost del 1914. És una guerra que tothom confia que acabarà aviat, que acabarà abans del Nadal. Tothom creu que aquesta mobilització espontània durarà poc temps perquè la guerra acabarà aviat, però com que aquesta guerra perdurarà més del que la gent sospita, d'aquesta mobilització espontània, d'aquesta societat civil que posa en el petate del familiar que se'n va o de les monges que reparteixen llibres en les estacions de trens dels combatents que aniran cap als fronts, aquesta mobilització espontània de la societat civil, quan passa el temps, es transforma en un teixit organitzatiu molt complex, i aquí veieu algunes d'aquestes institucions que no vull perdre gaire temps, però hi ha des del YMCA, des del que seria la Creu Roja, des d'un comitè rus. Aquest és el cartell que havíem vist abans a la biblioteca de Nova York. Multiplicitat d'institucions, totes elles s'hauran de sotmetre a l'aixopluc de les autoritats militars perquè les autoritats militars hauran de tenir cura de què és allò que està arribant a les mans dels combatents. Perquè no perdem de vista que la mateixa prevenció que tenien les autoritats militars durant el segle XIX de tenir molta cura de què és el que estaven llegint els soldats a les seves casernes, als seus regiments, durant la Primera Guerra Mundial hi haurà la mateixa prevenció. Malgrat aquesta prevenció, en els fronts de guerra arribaran moltes coses i molt diferents, i estem parlant de milions de combatents, milions de llibres. Bé, us acabo d'explicar que aquesta mobilització s'accentua quan la guerra s'estabilitza, quan entrem en aquesta guerra de posicions, simbolitzada amb les trinxeres, però malgrat que aquesta guerra, aquesta mobilització s'accentui amb aquesta guerra de trinxeres, hi ha uns límits. Us acabo d'explicar que les autoritats militars el que pretenen és exercir un cert control sobre allò que arribaran als fronts i als combatents. I aquí tenim el senyor Hindenburg per representar una cosa ben simple, i és que els alemanys, que ja sabeu que són gent molt, diguem, quadriculada, publiquen, fan públic, què és allò que la societat civil pot i no pot enviar als seus combatents. I aleshores diuen,
Doncs podeu enviar llibres d'història, podeu enviar llibres que tinguin una dimensió instructiva, però quan entrem en el terreny de la ficció, quan entrem en la novel·la, compte, aquí ja intenten parcel·lar molt i diuen, escolta'm, si és una cosa patriòtica, d'acord, però si és una novel·la sentimental, compte, això ja no ens agrada tant. Si és una novel·la eròtica, de cap de les maneres. Si és un text que pot induir diguem que a posar nerviós al lector, perquè és una novel·la de misteri, direu, quin infantilisme, no? És a dir, una novel·la policíaca, una novel·la de misteri, una novel·la de terror, una novel·la pornogràfica, una novel·la de... Tot això eliminat. Quina ficció és la que ens deixen? És una ficció patriòtica i també serà una ficció que serà, diguem, escrita en alguns casos per un tipus de lector particular. No vol dir que tota la ficció serà una ficció ex professo pel combatent, però com veieu s'estableixen límits, es parcel·la allò que es pot llegir. Això ho faran els alemanys per escrit, també ho faran els francesos més endavant, ja parlarem. Un territori on es parcel·la molt el que es pot llegir són els camps de presoners, per això us poso aquí aquests filferros. Què es pot llegir en un camp de presoners? S'ha de tenir molta cura que el que hem d'evitar és que el llibre que entri en un camp de presoners malparli de l'autoritat d'aquell que està controlant els presoners. Entenem, no? I tampoc no podem deixar que entrin notícies sobre la guerra. Hem de tenir completament aïllada la gent perquè no se'ns revolti. Aleshores, s'estableixen límits ferotges sobre el contingut d'allò que poden llegir els combatents. I posaré un exemple. Durant l'any 1915 s'estableixen conferències entre les potències per delimitar què és allò que poden deixar entrar les autoritats dels camps de presoners en les seves instal·lacions. I, per exemple, russos, turcs, alemanys, austríacs es posen d'acord per un tracte recíproc entre els seus combatents, entre els seus presoners, i decideixen, per exemple, que no poden entrar cap tipus de llibre que no s'hagi publicat, és a dir, no deixen entrar cap llibre que s'hagi publicat després de 1913, que no pugui tenir referències històriques, ni geogràfiques, ni econòmiques, ni polítiques. Òbviament, cap document que en parli de la guerra. Lògic, abans de 1913 segur que no en parla. No pot ser un llibre que no estigui completament, que sigui un llibre nou, impolut, sense cap mena de notació. Veure una notació pot ser un missatge en clau que pot destorotar, que pot... una paranoia, enteneu? És a dir, que una reglamentació estricta. Si s'enviava un llibre que no es fes a través d'un canal com la Creu Roja, per exemple, s'havia d'enviar sense l'enquadernació. Per què? Doncs perquè dins de l'enquadernació es podia enviar un plànol, un mapa, un retall de premsa, una notícia. Enteneu? És a dir, els límits són extraordinaris. Malgrat això, malgrat els límits, hi ha coses curioses, coses que entren en els camps i que no haurien d'haver entrat segons les seves autoritats. Aquesta tercera imatge, que és la imatge simbòlica d'una biblioteca, té a veure també amb la dimensió de la guerra com una guerra de cultures, perquè el fet del llibre representa la paraula escrita, representa les idees, representa la cultura, i la Primera Guerra Mundial també es llegeix en clau de lluita entre dos mons culturals completament diferents. I alemanys i, per exemple, anglesos i nord-americans, ara parlaré només dels nord-americans, en les seves biblioteques, quan entren en guerra a l'abril del 1917, prohibeixen taxativament que en les seves biblioteques hi pugui haver llibres, biblioteques públiques, llibres que parlin de la cultura germànica. Fixeu-vos el que és això, És a dir, una censura brutal. No podem tenir llibres que parlin de la cultura germànica. I els bibliotecaris nord-americans fan un expurgament absolut. Cremen els llibres? No, el que fan és retirar-los i guardar-los en el magatzem. I el mateix fan, per exemple, els alemanys, amb la cultura de les potències amb les quals estan combatent. Hi ha una mena de bel·licositat, de bel·ligerància cap a la cultura de l'enemic. Ara fa un moment estava parlant de Pere Coromines, que envia 600 llibres, una xifra irrisòria. 600 llibres als soldats que estan convalescents en els hospitals francesos, i no hi ha, perquè m'he dedicat a mirar quins llibres van ser, no hi ha cap llibre en alemany, no hi ha cap llibre sobre un autor alemany, cap ni un, tots són francesos o anglesos. Aquí teniu un exemple d'aquest cartellisme en el qual es representa aquest combat d'idees. Aquí tenim el cartell original en alemany i aquí tenim la versió
que va arribar a Espanya. ¿Quiénes son los bárbaros? És un cartell alemany. I aquesta barbàrie que intenten explicar-nos als alemanys és una barbàrie arran d'un fet simbòlic, que no sé si esteu al cas, que és l'incendi de la biblioteca de la Universitat de Lovaina. Lovaina és una ciutat belga, quan sabeu que els alemanys entren a Bèlgica i, malauradament, Bèlgica pateix greument les conseqüències de la guerra i una d'aquestes conseqüències és la crema, l'incendi de la seva biblioteca i automàticament els intel·lectuals no alemanys el que fan és una crítica de la brutalitat dels alemanys i com a resposta, entre les moltes respostes, els alemanys publiquen aquest cartell on estan demostrant el seu major nivell d'alfabetització, el seu nivell de producció editorial, el nivell de premis Nobel, el nivell de patents, per demostrar que la seva cultura és superior a la de les potències bel·ligerants. Un exemple, una anècdota, la medalla commemorativa que atorguen a totes les potències que intervenen en la guerra i que guanyen la guerra, des d'anglesos, francesos, italians, americans, fins a japonesos, cubans, brasilenys, que pràcticament intervenen de forma testimonial, tots al revers de la medalla, aquella medalla es llegeix és una victòria per la civilització. La guerra és també una guerra per un tipus d'interpretació de la civilització i en aquesta guerra per la civilització la presència del llibre també té el seu element simbòlic a través del qual jo volia demostrar-vos-el en aquesta imatge. Abundo en aquesta idea. Un intel·lectual alemany, un Nobel alemany, el Gerhard Hauptmann, explica que què és el que trobarem en les motxilles dels soldats alemanys. És una hipèrbola, evidentment. Trobarem les obres de Goethe, de Schopenhauer, d'Homero i també de la Bíblia, probablement. És a dir, estem dient que el combatent alemany no és la bèstia que està violant les dones belgues o franceses, sinó que és un home instruït, és un soldat civilitzat que llegeix. També ho faran la resta de potències, parlar en aquesta dimensió. Bé, tota aquesta mobilització espontània que després s'organitza sota l'aixopluc de les autoritats militars no pot fructificar si no hi ha altres peces d'un engranatge complex que faciliten que els llibres que es recullen per la població civil o els llibres que les editorials, perquè també en faran molt de negoci, publicaran per enviar-los als combatents, no podria ser això un èxit sense la participació de 3 peces més, que són aquestes que us assenyalo: la premsa, el cartell i el servei postal. La premsa, doncs perquè de la mateixa manera que abans, quan parlàvem dels conflictes anteriors a la Primera Guerra Mundial, havíem vist que la mobilització de la premsa havia estat significativa, demanant la col·laboració de la població civil, ara també la premsa fa el mateix. Es demanen diners o es demanen llibres, i això és constant. Jo he tingut la sort de poder consultar molta de la premsa de l'època, francesa, anglesa, sobretot francesa, anglesa i nord-americana, i en menor mesura l'alemanya, i està farcida d'anuncis que estan demanant la col·laboració ciutadana en diners i en llibres. Més visual, més cridanera, més llampant, és la mobilització a través de la propaganda en forma del cartell. El cartell és una eina de comunicació massiva a principis del segle XX. És un dels grans mitjans de mobilització massiva. I de la mateixa manera que s'ha utilitzat per la publicitat comercial, s'utilitza per la mobilització ideològica. I durant la guerra, si heu tingut la fortuna de veure cartells demanant l'allistament dels combatents, hi ha també la mobilització de la societat civil perquè enviï llibres i veiem soldats que estan llegint. I aquí tenim la setmana del llibre imperial, la Reichsbücher. Aquí tenim un altre cartell, això era una setmana del 10 al 16 de maig, que s'organitzava tot el país per recollir diners o recollir llibres per enviar-los als combatents. Volem llibres o volem diners? Llibres o diners? Aquí tenim un altre exemple d'aquesta mobilització, d'aquesta crida als alemanys, un bon llibre per un bon camarada. És aquesta idea d'un soldat que en el moment de lleure
agafa la seva pipa, està fumant, ha penjat la seva baioneta, el seu casc, i ara aprofita el moment de lleure, de descans, per llegir. I aquí tenim una altra imatge, a mi m'agrada molt, perquè tenim la trinxera, aquí tenim el senyor que està encara vigilant, des del punt de vigilància, la trinxera de l'enemic, que estarà a 200 metres, i ha arribat l'enviament amb llibres perquè els combatents puguin distreure's mentre estan esperant el bombardeig de l'enemic o l'assalt. Diguem que aquí estem davant d'una petita fabulació, perquè no sempre els combatents estaven llegint, ni molt menys. Els britànics també demanen llibres, per exemple, llibres pels Dardanels, o necessitem llibres i revistes, més d'1 milió, si és possible. Aquí tenim, a mi em sembla, a mi em té el cor robat, aquest cartell dels russos. Els russos, el poble eslau, serbis i russos, tenien un nivell d'analfabetisme brutal. Analfabetisme brutal. I aquí tenim la petició de llibres pels combatents russos. Tenim aquí la caixa que enviava probablement la princesa, perquè això es va mobilitzar sota el paraigües de la família imperial, i el comitè de llibres pel soldat, és el que llegim aquí, el comitè de llibres pel soldat, durant el 13 i el 14 de maig van recollir els llibres que la societat civil russa van enviar. Si em permeteu un parèntesi, hi ha una pel·lícula molt divertida, molt divertida, que ara no em ve el nom al cap, és del Renoir, que és algú m'ajuda del títol d'una pel·lícula? La gran il·lusió, del Renoir. Hi ha un moment de la pel·lícula on estan en un camp de presoners, d'oficials, perquè hi havia els camps de presoners per la tropa i camps de presoners per oficials, que eren vides completament diferents, i estan russos i francesos, estan allà en francachela, estan parlant de les seves historietes, i arriba la notícia que els ha arribat un paquet als presoners russos, els arriba un paquet, i els russos estan allò cofois perquè la seva tsarina els ha enviat un paquet enorme, i estan contentíssims, van cap allà, estic parlant d'oficials, van cap allà, obren la caixa, i quan obren la caixa i veuen que són llibres, entren en depressió. Hòstia, jo m'esperava que m'estava enviant begudeta, bon menjar, robeta, però hòstia, tu m'estan enviant llibres, aquesta tsarina, què està pensant, no? En canvi, els francesos, és una pel·lícula francesa, és una pel·lícula que intenta demostrar la civilitat del soldat francès, diu, però aquests russos que no estan veient el valor del tresor que els està enviant la seva tsarina, no? Doncs a mi em fa gràcia perquè dic, hòstia, perdoneu l'hòstia, aquí tenim aquests soldats russos que probablement no van donar gaire valor com els soldats, els oficials de la gran il·lusió del Renoir. Malgrat això, fixeu-vos el paisatge de desolació, destrucció, i ells tranquil·lament estan llegint a pocs metres d'aquesta destrucció. Aquest és un exemple d'un cartell austro-hongarès, en aquest cas més hongarès que no austríac, i aquí tenim el festival del cartell nord-americà, perquè els americans quan van a la guerra van a fer, jo crec que van a fer unes colònies, van d'excursió. Els americans quan van de guerra van d'excursió, i queda molt reflectit en aquesta idea que no hi ha pràcticament la presència de la idea del combat. No, aquí els nostres soldats, companys, porteu-nos diners i llibres pels nostres companyons, o si no, mira, jo estic aquí llegint tranquil·lament quan m'estic preparant per ser un nacido para matar, m'estic preparant, però escolta'm, jo he de disfrutar amb la lectura, estic en el meu campament, però això sí, estic llegint per guanyar la guerra. Llegiré per guanyar la guerra. Això és molt important i no tindrem temps de parlar de la dimensió que tindrà la mobilització del teixit associatiu de bibliotecaris, que va tenir un pes enorme en els Estats Units. Però sí que m'agrada de veure, per exemple, aquí torno enrere, russos, escenari bèl·lic, lectura, alemanys, escenari bèl·lic, lectura, els americans estan de colònies, s'estan preparant els seus campaments per anar a la guerra. I és així, i s'ho prenen així, perquè ja després veureu què és el que volien llegir els americans. El servei postal, xifres per intentar apatar una mica, no? Què va tenir aquest paper? És a dir, el llibre no arriba si no hi ha hagut la gratuïtat de l'enviament. Per exemple, els alemanys, només l'any 1915, mobilitzaven diàriament 14 milions de cartes al front. Cartes! Després sacs amb llibres per avorrir, no? El Home Depot dels britànics
durant la guerra, 2.000 milions de cartes i 114 milions de paquets. Envien a tots els fronts, envien no únicament a Europa, també a Orient Mitjà, d'acord? És descomunal el moviment. Bé, conclusió, podem afirmar, sempre amb alguna recança, podem afirmar que allà on hi va haver un soldat hi va haver un llibre. I quan dic on hi va haver un soldat hi va haver un llibre, tots els escenaris del conflicte van tenir a prop algun llibre. I aquí us remarco algun d'aquests escenaris que ara anirem repassant poquet a poquet. Però abans d'entrar en matèria, en aquesta matèria més profunda, de veure aquesta mobilització en detall, deixeu-me, sisplau, que fem allò, el minuto de silencio. Perquè ara hem estat parlant de la guerra des del punt de vista de la lectura, dels americans que semblaven que anaven a fer unes colònies o un receso. Hosti, tu, la guerra va ser brutal. És una guerra sense precedents. No únicament per les xifres, que són colossals, en tots els indicadors, sinó que és una guerra descomunal i jo la intento sintetitzar visualment amb 4 imatges. Això és el paisatge dels Països Baixos després de setmanes de bombardeig. I això és un paisatge lunar. Traiem aquest individu, que encara intensifica aquesta desolació, i imaginem que això havia estat un bosc, i no ens ho creiem. Creiem que això són els cràters lunars d'algun astre interestel·lar. Destrucció i desolació constant. És a dir, la presència de la mort, d'una mort violenta, o si no d'una mort, d'una mutilació, era una cosa constant entre aquests combatents. Hi ha la neurosi de guerra, es diagnostica un tipus de malaltia o de patologia específica pel combatent que està patint els bombardejos constants. Un altre paisatge lunar o semilunar també dels Països Baixos. D'acord? Aquí tenim una colla de, permeteu-me que ho digui, de desgraciats. Aquests senyors, són francesos, estan esperant sortir a les trinxeres per morir segur, probablement, o estan esperant l'atac amb gasos tòxics. I aquells gasos tòxics, en molts casos eren, en moltíssims casos, si no eren mortals, els patiments eren enormes. Amb la desgràcia a vegades que segons on bufava el vent, aquell que llançava la bomba els hi tornava. D'acord? Vull dir que estem davant d'una experiència, una experiència que és com a mínim traumàtica. Com a mínim traumàtica. Aquí tenim els presoners. I dels presoners podríem parlar molt, perquè l'experiència dels presoners de guerra, si la guerra va ser atroç i va ser traumàtica pels presoners de guerra, el fet de creure que ja no moriràs perquè no estàs en una trinxera no era cap garantia, cap ni una. Si tenim temps en donarem algun detall. Bé, doncs, resituem. La guerra és una experiència brutal, vista des de qualsevol punt de vista, tot i que quan comença la guerra comença amb un optimisme esfereïdor en totes les potències que volen combatre, perquè abans ho hem sentit d'una forma excel·lent, la gent creia que la guerra era inevitable i alguns tenien ganes de la guerra i la societat civil es va mobilitzar pensant que seria una guerra que espavilaria a francesos o alemanys, que se'ls donaria allò que necessitaven, però després la guerra va ser una experiència traumàtica en tots els sentits. Anem a veure aquest adagi, aquesta pregunta retòrica. On ets? I et diré per què llegeixes. Parlàvem d'aquests escenaris, allà on hi ha un combatent, hi ha un lector, et diré el que llegeixes sabent on estàs. Hospitals. Aquest és el punt de partida de la mobilització de la lectura. Qui són els primers receptors de lectura? Els malalts no civils, els convalescents, els ferits, aquells que podran tornar a llegir, aquells que podran tornar al front de guerra, se'ls envia lectura perquè es distreguin. De l'experiència terapèutica de la lectura en els hospitals de sang o en els hospitals improvisats o en la rereguarda, d'aquella experiència neixen les unitats de lectura en els hospitals. No sé si sabeu que moltíssims hospitals tenen com a unitats terapèutiques biblioteques pels seus malalts, no combatents, pels seus malalts. I arrenca de l'experiència de la Primera Guerra Mundial. I aquí tenim imatges d'aquesta dimensió terapèutica de la lectura pels combatents. Algunes més poètiques que d'altres.
francesos, alemanys, americans, italians. Veieu bé? Bé, segon escenari, camps d'instrucció. Camps d'instrucció. Bé, per què en un camp d'instrucció cal la lectura? Cal per diverses raons. Cal, en primer lloc, perquè necessito garantir que molts homes, que no tenen cap mena de distracció i que poden tenir a la vora una taverna i que poden tenir a la vora la companyia de dones amb una, diguem, virtuositat discutible, poden generar un descontrol enorme. M'estic explicant? Aleshores, es pensa que la lectura pot ser un antídot, que no sempre és efectiu, contra aquests desordres del comportament i la conducta del soldat. Aquesta és una dimensió. De l'altra, és el fet també d'instruir-los tècnicament en el que serà la guerra. Aleshores, la lectura per aquell que ha d'anar a creuar el canal de la Mànega o la lectura d'aquell que haurà de fer l'excursió d'anar des de la costa oriental dels Estats Units fins a Europa, doncs haurà d'ajudar-los a ensinistrar en el coneixement de les tècniques de lluita, de les tècniques de combat, en les tècniques de noves màquines de guerra, perquè és una guerra amb una enorme tecnificació. I aquí tenim els americans, que s'ho van prendre molt seriosament, i van crear biblioteques, les Camp Library, van crear biblioteques en tots els campaments d'instrucció. Estic parlant de prop de 40 grans campaments d'instrucció i tots estaven ben dotats amb biblioteques. I aquí tenim imatges d'aquestes biblioteques dels seus campaments, algunes fins i tot quan feien bivac. Veieu? D'acord? Un detall, aquesta infraestructura de biblioteques no és un bolet, sinó que forma part d'una estructura molt més àmplia que els americans van tenir, ja tenien molt consolidada de conflictes anteriors, per exemple, la guerra que tenen, no tant guerra, però el conflicte fronterer que tenen amb Mèxic durant l'any 15-16, doncs ja han creat biblioteques per tal d'ajudar a ensinistrar mentalment i físicament, perquè juntament amb la biblioteca hi ha també la formació física, és a dir, tenim mens sana in corpore sano, tenim un combatent ben instruït tècnicament, ben instruït físicament, ben instruït intel·lectualment o formativament. Tercer escenari, zones de combat. Lògicament, els llibres han d'arribar a les zones de combat. Els llibres han d'amortir el trauma de la guerra. Vol dir que arriben a les trinxeres? Arriben a les trinxeres, però no únicament a les trinxeres. Aquí tenim exemples. Alguns són il·lustracions i altres són reals de llibres que estan llegint realment a les trinxeres. Llegint. Aquí tenim alemanys i aquí tenim anglesos, americans, que estan llegint en trinxeres. Això és real. Després ja en parlarem de què és el que es llegia, o potser ja apuntarem, però aquí tenim coses que a mi realment m'enamoren dels alemanys. Els alemanys van ser els únics que van crear aquestes biblioteques circulants que us havia explicat abans. Les biblioteques portàtils que van aparèixer en la Guerra de Successió, doncs els alemanys creen una infraestructura de carros tirats per cavalls que porten biblioteques itinerants. Allà on no hi pot arribar el llibre que enviarà la seva infraestructura organitzativa, creen les seves biblioteques circulants. Més exemples. A les llars de soldats. I això m'aturo aquí un segon. Les llars de soldats. Això són els foyers de soldat dels francesos, les cases de soldat italians, les cabanyetes que van crear YMCA. Això és molt important de tenir-ho clar, perquè la lectura arriba també a les trinxeres, arriba als fronts de guerra per desactivar les possibles guspires d'amotinament. La lectura havia de ser un antídot. Penseu que durant l'any 1917 el front francès va estar a punt de caure per uns amotinaments davant d'una guerra que veien els seus combatents que era absurda, que anaven a la guerra per morir i no tenien cap mena de progrés, no hi havia cap mena d'avenç. I hi van haver uns amotinaments brutals i que el senyor Pétain, el gran traïdor francès, el senyor Pétain, de socarrel, els va aturar i va fusellar uns quants dels que s'havien amotinat, però automàticament van dir, escolta'm, les arrels d'aquest problema quin és?
Les arrels quines són? Les arrels és un descontentament profund dels soldats que no saben per què estan lluitant i estan morint inútilment. Anem a veure com viuen aquests soldats i se n'adonen que els oficials els tracten d'una manera brutal, que no tenen prou vi, que aquesta és la reivindicació fonamental. Volem més vi, perquè normalment abans de saltar a la trinxera molts dels combatents necessiten estimular-se amb la beguda i després també, perquè el fet de sortir d'una trinxera per anar amb un futur incert que a vegades acaba molt malament, s'ha d'anar amb un cert estímul. I també es van adonar que calia algun tipus de distracció. I aleshores és quan arriba el cinema als fronts, quan arriba el teatre, quan s'extén la música i quan arriben les biblioteques pels combatents. I arriben en forma d'aquestes llars pel soldat, d'aquests follets du soldat, que s'extenen. Si abans de l'arribada dels americans, no estic desordenant les idees, estic parlant dels amotinaments de l'any 17, que és quan els americans entren en guerra, arribaran a finals del 17, principis del 18, quan aquests follets de soldat eren un centenar de follets repartit per tot França, quan arriben els americans, diuen, escolta'm tu, què voleu fer? Com voleu ajudar els vostres combatents amb un centenar de follets de soldat? Multipliquem-los per 10. I van multiplicar per 10 i es van extendre 1 miler de follets de soldat amb lectura molt controlada. Es van crear llistats dels llibres que es podien llegir. I quins llibres es podien llegir? Doncs es podia llegir ficció, però sobretot es podia llegir lectura instructiva i lectura per tal que el soldat pogués pensar que tenia un futur més enllà de la guerra, que podia aprendre una professió, que podia reinserir-se en la vida civil un cop acabés aquell malson. Aquí tenim un altre cop els alemanys, que en aquest cas són extraordinàriament eficients. Els alemanys, en els territoris ocupats, el que creen són els seus Buchhandlung. Què són això dels Buchhandlung? Són llibreries per soldats. Són llibreries per soldats, comerços de llibres per soldats. M'he explicat bé, Això no ho fa ningú més, ho fan els alemanys. Entren en un territori, requisen algun antic establiment i el que fan és transformar aquell establiment en una llibreria per soldats. Aquí tenim 3 imatges. Aquí tenim l'interior d'una llibreria per soldats. Lògicament, aquests llibres, si ara els poguéssim mirar, fullejar, veuríem que hi ha llibres patriòtics, llibres tècnics, llibres també de divulgació sobre multiplicitat de matèries i després en parlarem d'algunes. I aquí tenim el senyor que tiene su paradita, i vende sus libritos, com abans havien vist amb els americans durant la Guerra de Successió, doncs el mateix, la paradeta ambulant de llibres. D'acord? Peculiar, Però no és un rar avis, això és una cosa molt extesa. Últim escenari, per no avorrir-vos. Últim escenari, no últim escenari, no queda gaire, però últim escenari. Camps de presoners. Fixeu-vos aquesta frase. Se encargó la formación de la universidad al soldado francés de Bordes, que era abogado de profesión, Abelardo Pérez, voluntari. Els espanyols i els catalans van combatre en la Primera Guerra Mundial, no massivament, uns quants milers. I aquest voluntari espanyol recorda que quan estava en el camp de presoners li van encarregar a un soldat francès la formació de la universitat. Hòstia, tu, què és una universitat en un camp de presoners? Molts camps de presoners eren coneguts no tant com a camp de presoners, sinó com la universitat de, per exemple, Ruhleben. Hi havia camps de presoners que eren centres de formació, eren universitats. I com podien haver aquestes universitats? Només perquè hi havia la col·laboració de moltes organitzacions que ja hem vist abans que enviaven centenars, milers de llibres. Aleshores, els camps de presoners van ser llocs per molta gent d'estudi. No tots els camps de presoners, no idealitzem la vida del presoner. Molts presoners van morir en els camps de presoners, no com si fossin camps d'extermini de l'Alemanya nazi, no, van morir per males condicions, per manca d'higiene, per mala alimentació, però en molts d'altres camps hi va haver una vida ben digna gràcies a la presència de moltíssimes institucions, al capdavant d'elles la Creu Roja, que van mobilitzar moltíssima lectura. I aquí tenim un exemple d'aquesta selecció de material per a les biblioteques dels presoners. I podríem parlar abastament de la lectura per presoners perquè és un tema curiosíssim, de les coses que es van fer. Com a detall, us he parlat fa un moment, potser ja farà mitja hora, del Fons 13, Oficina Pro Cautivo, recordeu, i enviament de 30 o 40.000 llibres als presoners. Quins llibres eren? Eren llibres en espanyol. A qui li interessa un llibre espanyol per un francès o un alemany?
home, molt interessava, perquè tant de temps que tenien els combatents, com l'utilitzaven formant-se, moltíssims combatents van aprofitar el temps de lleure de la guerra per aprendre moltíssimes disciplines i per aprendre idiomes. I una manera d'aprendre i ensenyar idiomes era tenir llibres en la llengua en la qual es volia llegir i estudiar aquella llengua. Desmobilització. Recordeu fa una estona que us he ensenyat aquell exlibris? Aquí el tenim, potser no és el mateix, però la idea és similar. Estic disparant, però estic disparant llibres. Aquí estem davant de la simbologia de la desmobilització. Què és la desmobilització? S'ha acabat la guerra, i jo, com a combatent, espero tenir la possibilitat de retornar a casa. Però és una cosa immediata. Els homes que acaben la guerra i que estan després de l'armistici tornen tots de cop cap a casa? No, molts es queden per qüestions estratègiques, per qüestions d'infraestructura, no tots poden arribar immediatament cap a casa. I què fan durant tot aquell temps? Doncs una de les coses és també aprendre llegint. Es llegeix molt en els moments de la desmobilització. I fixeu-vos en aquest cartellet del Knowledge Wins. És un soldat americà que està deixant una trinxera, deixa el fusell i el camí per retornar a la nova ciutat del futur, què és? És un camí farcit de llibres. I m'està dient, escolta'm, vine a la biblioteca pública. Vine a la biblioteca pública. Biblioteques públiques que també estaran en territori francès, amb una filosofia diferent del que serà la biblioteca pública. La biblioteca, perquè m'expliqui, la biblioteca pública que vosaltres podeu conèixer és una biblioteca pública, digueu-me que és així, oi? Una biblioteca pública en la qual vosaltres podeu entrar i agafar un llibre, oi que sí? Doncs les biblioteques públiques, abans que els americans arribessin a França, eren biblioteques públiques on tu havies de demanar al bibliotecari que t'obrís l'armari per agafar-lo. I la nova filosofia de la biblioteca pública arriba amb els americans perquè també reconstrueixen tot el teixit bibliotecari de la França del Nord, que està completament devastada. Kakis University. Què és això? Una universitat per soldats desmobilitzats muntada pels canadencs per tal que tot soldat que vulgui, canadenc, anglès, també algun francès, pugui formar-se, pugui aprendre un ofici i quan retorni al Canadà, quan retorni a Anglaterra, hagi tingut aquests estudis i es pugui reinsertar socialment. Què llegien? Ficció. Molta ficció? Sí. Però ja hem dit quins són els límits d'aquesta ficció. Recordeu el que us he dit sobre aquella lectura, de problemes de caràcter, de novel·les de misteri, res que pugui tenir una possibilitat de vinculació amb el nihilisme, amb l'erotisme, amb el sexe, tot això queda complet eliminat i és una cosa comuna a tots els països bel·ligerants. Contrapartida, es creen línies editorials només que publiquen per combatents. Un exemple francès, els cèlebres autors el Vivac és el senyor que dorm a l'intempèrie, i aquí tenim autors decimonònics. I aquí tenim una col·lecció dels alemanys, de l'editorial Ullstein, que serà una de les editorials que farcirà aquelles llibreries dels combatents. I tenim un llibre només fet per soldats que va tenir una difusió enorme, que és aquell llibre de Lian Hay, que es va multiplicar, les seves edicions van arribar als fronts, aquests llibres. Aquests eren llibres que estaven pensats per combatents, però també hi havia llibres que diguem que estaven, entre cometes, prohibits, sobretot el de Barbus, El foc, que és un llibre que l'any 16 l'escriu un combatent i rep un premi Goncourt. I és un llibre que és un llibre antibelicista i arriba d'amagat als fronts, però els soldats es deleixen per llegir-lo, perquè està explicant una alternativa al que pot representar la guerra. Està pensant d'una manera diferent d'entendre el futur d'Europa. També interessa als combatents escenes bèl·liques. I qui ha escrit sobre escenes bèl·liques? Doncs un mestre de la novel·lística del segle XIX com és el Tolstoi, que recrea les guerres a partir de la guerra napoleònica. És un totxo, eh? Arriba sencer? En alguns casos arriba. I circula? Sí. Què més es llegeix? Molta divulgació, molta instrucció. Llibres que expliquen afers tècnics, afers econòmics, que estan pensats només per combatents. Això que llegim aquí, Das Feldbuch, això és el llibre de camp pels soldats que estan a les trinxeres. És el títol del que tenim aquí i el llibre que tenim aquí. És llibre per les trinxeres. És el que llegiríem aquí en alemany. És a dir, es creen línies editorials pels combatents. Manuals tècnics. Hem parlat d'una guerra tecnificada, una guerra molt tecnificada. Hem d'aprendre a
com manipular aquest armament. I aquí tenim alguns exemples de com eren aquests llibres. Aquí tinc un, són llibres de butxaca. Aquí tinc d'on he extret aquesta imatge dels avionets. Tu calia que poguessis identificar, escolta'm, si m'estan bombardejant, he de saber qui m'està bombardejant. O qui està. L'aviació no bombardejava gaire, sinó que el que feia era, sobretot, observar. Però jo he de detectar qui és avió enemigo o amigo. L'hauria de conèixer, no? Igual que la flota. Doncs això són llibres tècnics que circulen. Aquest llibret el donaven a tots els combatents, això ho va publicar un diari com era el Chicago Daily News. I el donaven gratuïtament a tots soldats que s'embarcaven per anar amb les tropes expedicionàries. Jo tinc aquí un exemplar, llibre de butxaca que arribava als combatents, llibre tècnic. Gramàtiques i diccionaris. Clar, és que els americans, per posar els americans, o els anglesos, van a combatre a Europa. I van a combatre a Europa un territori on normalment no parlaran l'anglès, sinó que parlaran el francès. I necessiten gramàtiques per poder conèixer com interactuar amb la població civil o com interactuar amb els seus aliats. Doncs proliferen gramàtiques a punta pala, no únicament de francesos, anglesos, sinó també d'alemanys, guies de viatge. Fa una estona us deia, els americans se'n van a la guerra pensant que se'n van d'excursió, pensant que van a fer turisme. I és veritat, no en sentit turístic que nosaltres tenim avui dia, sinó que demanen informació que nosaltres diríem turística, perquè molts americans no han anat mai a Europa i tenen l'oportunitat de fer una vida d'aventura. I demanaran, no les autoritats, no els combatents, sinó les autoritats militars, demanaran en la premsa, demanaran Army Wants Guidebooks. La mateixa armada, els mateixos americans, el seu exèrcit, demana centenars i milers de guies. Per què? Per conèixer els costums dels francesos, com és París, com són les dones parisenques. Vaja, conèixer la realitat, i això qui m'ho proporciona? Guies turístiques. I no demanen una guia qualsevol, sinó que demanen de les més importants, la Baedeker. Textos religiosos. Bueno, a punta pala. Corria entre els soldats el comentari que no hi havia ateus a les trinxeres. La mobilització de les entitats religioses és brutal. No perdem de vista, la guerra és un cataclisme també espiritual. El papat no pot fer res per aturar la guerra. S'estan matant cristians entre ells. Davant d'aquest cataclisme, les societats bíbliques mobilitzen les seves impremtes per enviar llibres religiosos de tot tipus. I si veieu aquí, em sembla que parlem del kit del soldat que ha de tenir el Khaki Testament. El Khaki Testament. Aquí en tenim un. Aquí en tinc un altre de testaments. Punta pala, milions, milions i milions. Per això la premsa, quan acaba l'any 1918, diu que s'han arribat, les societats bíbliques han arribat a distribuir només l'any 1918 9.000 milions de volums. Només l'any 1918. Perquè han volgut també fer una tasca evangelitzadora. I aquest és un territori també apassionant. Bueno, apassionant per mi, no? És a dir, la lluita que hi ha entre catòlics i protestants per captar nous fidels. I això es fa com? A través de la mobilització, també de la lectura. La dimensió, diríem, més taumatúrgica. La Bíblia me salvó la vida. Això no és un muntatge, això és veritat. No sé si es veu prou bé. Això és un Nou Testament, un totxo de Nou Testament que portàvem a la butxaca, perquè són llibres de butxaca. El portàvem a la butxaca i me salvó la vida. Exemple. D'acord? Això va, vaja, el caràcter miraculós del llibre religiós és brutal, no? I per últim, i aquí estic acabant, la premsa. Si alguna cosa es va llegir juntament amb la ficció va ser la premsa. Però la premsa diària, la premsa corrent, doncs hi havia un altre voluntari català, en aquest cas era un mecànic d'aviació, el senyor Ferriol Paner, que ens diu els diaris de Madrid només parlen de toros. I, hòstia, què cony diu aquest dels diaris de Madrid? És que aquest senyor, quan estava de permís a París i podia agafar els diaris que arribaven de Madrid, deien que no estaven parlant de la guerra, perquè hi ha una enorme crítica dels combatents cap a la premsa convencional. La premsa convencional no parla del seu dia a dia. Els soldats volen veure reflectida la seva experiència vital en allò que tenen a prop, que és la premsa. Perquè si alguna cosa tenen a prop abans que el llibre de ficció i que el llibre religiós, és la premsa. I se n'adonen que la premsa convencional és una premsa mutilada. És una premsa que no ens parla del que estan vivint. És una premsa que se centra en les grans estratègies, en les qüestions diplomàtiques, però no parla del dia a dia del soldat. I per això
juntament amb aquesta premsa diària convencional, l'Excelsior francès, l'Ibèria català, doncs hi ha una premsa feta per les mateixes autoritats militars. Hi ha una premsa que edita milions d'exemplars, milions estic parlant, del Trench Camp, del Star and Stripes, que encara és una publicació de les Forces Armades Americanes. Són els exèrcits que publiquen uns diaris només per combatents. I què hi ha? Quin contingut hi ha? Doncs un contingut que intenta reforçar la disciplina, els valors patriòtics, els valors, diguem, de l'etos militar. Bé, he oblidat de dir-vos que dins d'aquelles col·leccions, perdoneu, dins d'aquelles col·leccions de ficció, no trobarem mai, en els textos de ficció, no trobarem mai una escena d'atrocitats militars, sinó tot el contrari, abnegació, heroisme, sacrifici, companyerisme, però mai no trobarem ni dolor, ni trobarem, sang i fetge. Doncs, en la premsa, el que intentem és potenciar en una diari diferent la ficció literària, i és els grans valors de l'etos militar. Sacrifici, heroïcitat, disciplina, patriotisme. I si aquesta premsa no agrada, els mateixos combatents creen la seva pròpia literatura, més que literatura, creen la seva premsa de trinxeres. Si hem parlat de centenars de milers d'exemplars, aquí podríem parlar de milers de títols de diaris i revistes, diaris que els mateixos combatents, de forma més o menys artesanal, van editar en les seves unitats. Fixeu-vos aquest últim que acabo de posar, francès, diu, apareix, l'última línia, apareixerà cada cop que es pugui, perquè depèn de si estem vius o no, d'acord? I si tenim la possibilitat d'escriure, si tenim mitjans econòmics per editar això, no? Hi havia també un cert control sobre el que aquí s'escrivia i es publicava. Més exemples dels italians, dels anglesos i dels catalans. Trinxera catalana, us he parlat dels combatents espanyols i catalans, doncs els catalans van crear un petit diari que va sorgir a finals de l'any 18, que es deia Trinxera catalana i que va sortir 8 vegades. D'acord? Bé, premsa feta per presoners en camps de presoners. Us he parlat del camp de Ruhleben, la seva universitat, doncs una de les seccions era també la seva premsa. D'acord? La premsa, podríem també extendre's molt, aquesta Gazette des Ardennes, és premsa alemanya pels presoners francesos, per tal de desmotivar, per tal d'afeblir la moral del combatent. I si entréssim en tota la mobilització de la premsa que van fer els bolxevics entre els seus presoners, entre els presoners que tenien en els camps bolxevics, en els camps russos, entre hongaresos, txecs, polonesos, la cosa es disparava. Bé, acabo ja. Tota aquesta experiència s'aplicarà després de la Primera Guerra Mundial. Clar, teníem una experiència prèvia en les guerres anteriors que d'alguna manera arriba a la Primera Guerra Mundial, ara aquesta experiència que ha estat enorme per les xifres i per la seva significació, aquesta experiència també s'aplica en el món de les biblioteques, tindrà un ressò en el món bibliotecari i tindrà un ressò també en nous conflictes. En el món bibliotecari ja ho he deixat caure, no? El sorgiment de biblioteques especialitzades, biblioteques d'hospital. Si avui tenim biblioteques hospitalàries és perquè en la Primera Guerra Mundial s'experimenta amb la dimensió terapèutica que té la lectura pels combatents. I l'extensió de les biblioteques militars, que ja havia estat un tema que en el segle XIX s'havia anat materialitzant, ara eclosiona i lògicament és un element imprescindible per la formació del combatent, per la formació del soldat. Extensió de les biblioteques circulants, biblioteques mòbils. Si avui parlem de bibliobusos, heu sentit a parlar de bibliobusos, doncs és també per l'experiència de la Primera Guerra Mundial. I els nous conflictes, doncs la mobilització, ja us ho havia deixat caure abans, la mobilització de molts llibres que van arribar als fronts durant la Guerra Civil russa, durant la Guerra de la Revolució o de la Guerra posterior a la Revolució, el tenim aquí. Tenim un lector, un analfabet que està combatent i alhora està llegint, i la vinculació entre el camperol i la lectura per construir la nova societat soviètica. A Espanya, doncs, la Guerra Civil implica també una mobilització de la lectura, tenim aquí els bibliousos de la Guerra Civil espanyola, i en la Segona Guerra Mundial, doncs, tot el que hem vist de la mobilització a nivell de cartelleria, de premsa, serà encara més descomunal, i es crearan kits de lectura, és a dir, el combatent americà rep en el moment de... Igualment, quan el moment de rebre el petate, per dir-ho d'alguna forma, quan rep el petate, rep també un kit de lectura.
i es creen línies editorials específiques de lectura per distreure el combatent. I això eren llibres que es feien edicions milionàries de llibres que es donaven als combatents, el Armed Service Edition, i això ho fan els alemanys, ho fan els americans i ho faran altres de les potències durant la Segona Guerra Mundial. Disculpeu-me si us he avorrit molt, però, a veure... Bueno, m'he extès 5 minutets més. Fins aquí, si teniu qualsevol mena de pregunta i la puc respondre, doncs encantat. No hi ha preguntes? Digues. Hi havia molts germanòfils a Espanya i els intel·lectuals quan parlaven del paper de la lectura a la guerra, a Espanya dic, els germanòfils enviaven? Fins jo sé, no. Fins jo sé. No, és que com que entre ells parlaven d'això, però jo no tenia d'aquest tema teu, no sabia res, només va haver-hi un enviament de l'altre costat, no es va enviar llibres pels alemanys. Que jo sàpiga, no, però no perdem de vista una qüestió, i aquí he sintetitzat molt i arribo fins on arribo. Per això t'ho demano ara. Una cosa és la mobilització feta a partir d'institucions i una altra cosa és la mobilització que es feia a nivell particular, que podia ser algú l'amic que enviés material. És a dir, penseu que abans que hi hagi un teixit institucional establert, molta de la mobilització durant la guerra i entre els països bel·ligerants és una mobilització ciutadana, que envia els llibres i que no hi ha encara un control sobre tot el que arriba. I quan aquest volum d'informació que està arribant és tan descomunal, sobretot als hospitals, hi ha una prevenció i diuen, a veure, aquí què és el que està arribant? I aleshores és quan les autoritats militars diuen, vamos a poner un filtro, vamos a decir que queremos que llegue, vamos a mirárnoslo muy bien. Els alemanys el que fan és classificar els llibres, al tanto. Jo he sintetitzat molt, però els alemanys tenen una... Estic responent i no estic responent al que tu estàs dient, però els alemanys reben el material, se lo miren i diuen, este no, este sí, però este sí para quién? Això ha d'anar a un lector d'alt nivell, A, B, C i D, imagina't, Imagina't, Els alemanys diuen, no, aquest llibre va per aquest lector, aquest altre va per aquell altre, d'acord? Aleshores, aquesta mobilització ciutadana jo desconec si des de l'estat espanyol es va enviar d'alguna manera llibres cap als territoris que estaven en guerra. També hem de pensar les dificultats que implicava la mobilització de la lectura perquè havien d'entrar també en uns circuits, entre cometes, oficials. És a dir, el Pere Coromines utilitza la seva xarxa de contactes per poder fer arribar els 600 llibres que ha anat recollint durant mesos als hospitals militars. No els porta ell, sinó que els envia a algú que representa, diguem que la vinculació ideològica entre aliadòfils i Pere Coromines perquè després s'extenguin els llibres entre els hospitals militars, si no arriben directament, m'explico? És a dir, que no és fàcil enviar documentació fora del territori. L'oficina Procautivos pot enviar els llibres a través de l'Associació de l'Hebrea Espanyola perquè entra en contacte amb Creu Roja. És Creu Roja qui rep els llibres i que després els distribueix. M'explico? Estan esgotats i jo sóc un pesat. Sí, perquè aquestes coses a qui li poden interessar? Pràcticament és un terreny molt verge, en el sentit que hi ha poca investigació feta, tot i que ara els francesos estan publicant en el 2013, els francesos, un investigador francès ja ha tret un llibre parlant únicament del que es va mobilitzar a França. Bueno, doncs si no ho esteu preguntant, entenem també que ha sigut un dia molt intens. Alguns hem fet tota la sessió.
Doncs només queda agrair a Alfonso la visita, emplaçar-vos a participar ja com a estudiant d'un altre curs a la jornada de l'any que ve, si es poden fer, agrair-vos la presència, l'assistència i tal, i bueno, doncs jo crec que us portem un moment a Alfonso.